Hola a tots, nois i noies. És que... no sé, m'estic tornant boig. No sé què passa. És que això és la... és que... L'1 punt ens hi ha arribat. Punt no ens hi ha arribat. Pues bueno, en aquest vídeo us explicaré crear un nou món. En aquest vídeo us explicaré una mica les possibilitats. I aquest vídeo es dividirà entre 3 o 4, a veure, un moment que ho calculo, es dividirà entre 3. No, entre 4, es dividirà entre 4 aquest vídeo perquè és sobre les actualitzacions i bueno, da igual. Deixem que es carregui el mapa perquè jo no m'ho puc creure, nois. Aquesta nova versió i nostres subtitles fet i tornar al joc. Bueno, nois i noies, el que necessito és ara si pogués volar. Vale. M'agradaria trobar una vila. Ai, no. Una vila. Em mouré una mica a veure si trobo el que busco. No. A veure, una mica més ràpid. Necessito o una vila, perquè us vull ensenyar una cosa super xula, o bé trobar-me un grup d'uns animals misteriosos. Vale, primer de tot us vull ensenyar una cosa que ara si fas en el xat. Barra localite i GeoVillage, com es digui, pues et diu, t'ho busca i et diu les coordenades i a partir d'allà tu fas TP i ja va. Però li treu una mica la gràcia al joc. Jo no sé encara el comando, mira que és raro. Bueno, és raro. És que jo me'n recordo de molt poques cosetes, així que... Bueno. Ja que no trobo la vila, començaré per ensenyar-vos... Vale, no mireu. No vull que mireu. Vale, no mireu, tapeu-vos els ulls. 3, 2, 1... No, encara no. Ja els podeu obrir. Què és això, Bernat? Pues això, amics meus, no és ni més ni menys que una llama. Què fa aquesta llama? Un moment. Primer ficaré Gamemode 0. Ai, m'he equivocat. Un moment, primer de tot m'agafaré algo que poder necessitaré en tot
el vídeo que serà materials, combat i és armadura, espasa, vaig a diversos i agafo un nou d'allò i galetes, on estan les galetes? El material segur que no estan a menjar. Galetes. Ara mireu això. Escolteu, escolteu. Quin soroll més estrany. Sembla una ovella. És que és increïble. Bueno, ara sí que em posaré en modo supervivència. Ups. Game mode... Què? Game mode... Ai. Jolín, a veure. Estic començant a perdre la paciència. Ja està superguai allò de la 1.0. Ai, 1. Què? Game mode 0. Ara! Yupi! Mira, si fem això, si nosaltres fem... Mireu la llama, mireu la llama. Hòstia, quin susto! Ho heu vist? M'ha escopit. Hòstia, em fem mal a les dues. Mireu ara. Mireu, aquesta s'enquadra. Invisible. Saps què? Escopida junto a la cara. I després se'n va. Ara aquesta em farà una escopida junto a la cara. Veieu? I no treu res. Per què tenies aquest llop a mà? Doncs bàsicament perquè si nosaltres posem un llop aquí mateix, si un llop aquí, que li costi sortir, merda, ja m'ha part... Bueno, doncs no, da igual, ara no faré unes... Ara veureu, poso el llop, qui farà el llop? El llop se'n vol anar i les llames el volen escopir. És que el llop i les llames no tenen gaire bona relació. Veieu? La llama l'està vigilant, vol anar-lo a escopir. Veieu? Ho veieu? Volen fer escopitajos i el llop no ha fet res. El llop se n'està volent anar. És que és increïble. Adéu, llobet. I això fins que el matis. Bueno, ara que li ha fet mal segurament anirà a matar. Ara el mataré, el llobet, perquè no rebi més. Que rebi. Ja està. Ho sento, havia de fer. Vale, ara tornarem a canviar de creatiu. Game mode 1. No m'ho crec. A veure. Game mode 1. Ara. Vale. I el primer que farem serà treure la nostra horrenda armadura de diamant. Quin fàstic, una armadura de diamant. Necessitem algú més bo. Us imagineu que en una actualització fan una armadura d'esmeralda? Com molaria, Vale, ara vaig a blocs de decoració i prepareu-vos per al·lucinar en colorets. No, primer agafo... Sí, la lila, la negra i la negra, les últimes. Vale. Primer, tu a una llama la pots domesticar igual que un cavall. Pujant-hi a sobre, però amb mà. Pujant-hi a sobre amb la mà fins que se t'enamori de tu. Aquesta tarda més, Tarda més, segurament tardarà fins i tot. Ja està, ja m'ha agafat carinyo. Ara li posem la catifa blanca i mireu quin skin. Quin skin
típiques alpaques. Mare meva. Si li canviem a la grisa, és gairebé el mateix, però no, perquè la grisa, mireu, és... Ara, si li posem el lila, tenim un Enderman vigilant-nos. Bueno, totes les altres són molt del montón. Si algú veu Yokai Watch, segurament sabran que a en Nathan li diuen molt del montón. Ja no és gaire guai. Aquesta sembla més noia. Bueno, da igual. Tu, una llama, no la pots controlar. Però, si tu agafes d'eines un llaç i te l'emportes, veieu, totes les llames aniran en fila. Sabeu per què? Sabeu per què? És una data molt curiosa. Una llama mai de la vida, però mai de la vida anirà. Com heu vist... Ai, no, clar, teniu els ulls tapats i els tramposets els tenien oberts. He sentit un Enderman. I el... Pues nois, els que... I ara com ho trec això? Ai, merda! Com trec... Ah, va... Ara. I... De què et serveix portar-los? Pues bàsicament fan com els burros, bueno, burros, com els ases, que tu fas shift, clic dret, un moment, shift, clic dret, clic dret, i ja tens un cofre. Però tot el cofre és molt petit, però clarament si ho fiques en moltes alpaques, igualment que no estigui domesticada. Sí, que és domesticada. No m'havia enterat. Hòstia, no sabia això, que l'haguessis de domesticar. Pues, bueno, aquest vídeo ha estat tot. Aquest vídeo de les alpaques. Sí, per cert, les alpaques van ser, aquí a la 1.11, però per Facebook o Twitter, potser ja us aneu enterat, van fer una votació per a veure què volien, què preferien, les alpaques o les llames. I bueno, clarament han guanyat les llames i les tenim en aquesta versió. Que us hagi agradat aquest vídeo. Intentaré avançar una mica per veure si trobo una vila. Donaria el que fos per trobar una vila. I el següent episodi començar des d'allà, clarament. Ah, mira, és una pantalla, mai havia entrat en una zona de pantalla. Bueno, pues aniré... Ja sé com trobar-me una vila. Sabeu la llavor aquella que vaig dir... que vaig fer de supervivència de Vegeta? De la llavor que era Vegeta? Pues mira, que faré aquesta llavor, per cert, no faré el supervivència més, perquè ara veureu individual, aquest és el nostre, aquest el podem eliminar perquè era una prova d'abans. Prehistòria, això és una altra cosa, supervivència... vale, sí, era aquest. Aquest, editar... sí, mira, crec que... guardar el món... però ja ficaré... cancel·la... supervivència... restaurar...
Vale, extrem creatiu. I creem un nou món. Després d'això ho borrarem. Aquest supervivència crec que el deixaré estar. El deixaré estar. Si alguna altra vegada em dóna la gana de fer... No sabeu què? El vídeo acabarà aquí. No us vull ficar més... No us vull fer més spoilers. Us he dit que es dividiria entre 4. Es dividirà entre 4 episodis. Aquest serà eliminar. I aquest també serà eliminar. I bueno, nois, he dit que seran en 4 episodis i seran en 4 episodis. Bueno, fins la pròxima i espero que us hagi agradat. Adeu! La 1.11 ja ha arribat. Oh yeah, oh yeah.